Hola, què tal? Molt bona nit. El primer ple de l'any que se celebrarà aquest dijous debatrà 7 propostes de resolució que tracten des de la millora de la sanitat pública i les noves obligacions tributàries fins a canvis en la mobilitat. Les han presentat els portaveus reunits en junta aquest matí. Us ho expliquem en uns segons, abans altres titulars, al sumari. L'Ajuntament obté el primer Premi Administració Oberta. Els guardons s'han concedit en base a l'avaluació realitzada en el 14è informe del Consorci Administració Oberta de Catalunya. La Marató de Sang 2.0 aconsegueix 408 donacions en una setmana. El Banc de Sang i Teixits del Vallès Occidental en fa una valoració molt positiva, arribant a les 40 donacions diàries. Terrassa ha acollit l'acte d'inauguració del Festival Barnasants. L'Auditori Municipal ha estat l'escenari d'un concert homenatge a Ovidi Montllor en el 20è aniversari de la seva mort. El Terrassa Futbol Club es deixa remuntar per l'Ada i no aprofita les ensopegades dels seus màxims rivals per dallar les distàncies amb la zona de play-off d'ascens. Jaime, de falta i també de penal, ha col·locat dos cops per davant els de David Pirri, però el Coro ha establert l'empat a dos definitiu. L'Atleti continua sent l'autèntic dominador de l'hoquei sala català i aquest diumenge ha revalidat el títol després de superar el Júnior als shootouts. Sanitat, educació, mobilitat i obligacions tributàries són els principals temes que es tractaran al ple de gener d'aquest dijous. Es debatran 7 propostes de resolució. A l'ordre del dia hi ha ordenança de tinença d'animals de companyia, pla director de cooperació al desenvolupament i pacte per a la diversitat afectiva, sexual i d'identitat de gènere. El primer ple de l'any, que se celebrarà el proper dijous 29 de gener, debatrà 7 propostes de resolució que tracten des de la millora de la sanitat pública i les noves obligacions tributàries fins a canvis en la mobilitat. Les han presentat els portaveus reunits en junta aquest dilluns al matí. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i el Partit dels Socialistes presentaran cadascú una proposta de resolució per recolzar els treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa, que han iniciat un conjunt de protestes per denunciar la situació de la sanitat pública i les condicions laborals. Els socialistes portaran a ple dues mocions més. Una per declarar Terrassa com a vila groga, integrada per un centenar llarg d'entitats i institucions. Així es vol donar suport als moviments socials per una educació pública de qualitat. La tercera proposta, presentada pel PSC, juntament amb Iniciativa i Convergència i Unió, vol fer costat a les associacions sense ànim de lucre a les obligacions tributàries de la nova llei d'impost de societats. Insten el govern que la replantegi i a la resta d'administracions que posin en marxa programes d'assessorament. Una altra proposta de resolució de la coalició nacionalista vol que s'aprofiti el talent dels treballadors municipals per resoldre els problemes de la seva tasca quotidiana. I el Partit Popular presentarà dues mocions relacionades amb la mobilitat. D'una banda, proposa autoritzar el pas de vehicles privats per la Rambla de forma provisional i en determinades franges horàries per considerar que les obres a la Ronda de Ponent estan agreujant els problemes de trànsit a la ciutat. D'altra banda, reclama elaborar un llistat amb elements reductors de velocitat i executar les obres necessàries per estandarditzar tots els elements i donar compliment a diverses directrius. Pel que fa a l'ordre del dia, els temes més destacats seran l'ordenança de tinença d'animals de companyia, el pla director de cooperació al desenvolupament i el pacte per la diversitat afectiva, sexual i d'identitat de gènere a Terrassa. També s'aprovaran modificacions en els estatuts de diferents consorcis per adequar-los a la nova llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. A més, abans de l'inici de la sessió plenària de dijous, la síndica municipal de Greuges exposarà els resultats de la memòria de 2014. L'Ajuntament de Terrassa ha obtingut el primer Premi Administració Oberta en la categoria de més de 50.000 habitants. Els Premis d'Administració Oberta de Catalunya, en la seva primera edició, distingeixen els municipis que destaquen en poder fer tràmits per internet.
La seu electrònica a l'administració oberta de l'Ajuntament de Terrassa va assolir durant el 2014 gairebé 43.700 tràmits en línia, 3.700 notificacions electròniques i 1.626 edictes que es poden consultar al tauler electrònic. Potser per aquest volum de gestions el consistori ha estat distingit amb el primer premi a administració oberta atorgat als municipis de més de 50.000 habitants. El guardó l'ha recollit el tinent d'alcalde d'Isabel i Serveis Generals, Alfredo Vega, de mans del secretari general del Departament de Governació i Relacions Institucionals, Lluís Bertran. L'alcalde Jordi Ballar ha valorat aquest reconeixement afirmant que és un orgull per a l'Ajuntament i que és una motivació per continuar treballant amb transparència, eficiència i innovació. Els Premis Administració Oberta de Catalunya, en la seva primera edició, han concedit guardons als municipis que destaquen en administració oberta amb base a l'avaluació realitzada en el 14è informe sobre administració electrònica elaborat pel Consorci Administració Oberta de Catalunya. Aquest informe analitza 21 paràmetres i es fixa en si el web municipal ofereix tramitació electrònica i tauler electrònic d'edictes, si els proveïdors poden lliurar-hi factures electròniques o rebre notificacions, o si s'intercanvien dades amb altres administracions. L'acte de lliurament de guardons ha tingut lloc en el marc del primer congrés de govern digital celebrat al Palau de Congressos de la Fira de Barcelona. També ha servit per establir un espai de trobada i d'intercanvi de coneixement i experiències entre administracions i empreses del sector. Primer taller a Catalunya per conèixer el model d'economia pel bé comú. L'ha acollit la Biblioteca Central de Terrassa aquest cap de setmana. Els promotors d'aquest moviment lluiten per convèncer les administracions, empreses i ciutadans perquè assumeixin el model començant per l'àmbit municipal. Solidaritat, dignitat humana, justícia social, sostenibilitat, transparència i participació democràtica són els valors essencials de l'economia del bé comú. Una nova proposta de model econòmic, polític i social que cada cop guanya més adeptes arreu del món. Els promotors d'aquest moviment lluiten per convèncer les administracions, empreses i ciutadans perquè assumeixin el model. Com que és un moviment pensat per implantar-se de baix cap a dalt, el primer àmbit administratiu on es vol fer forat és el municipal. Per donar-lo a conèixer, la BCT ha acollit un taller de municipis per al bé comú, el primer d'aquestes característiques que es fa a Catalunya. L'ha impartit Diego Isabel La Moneda, coordinador internacional d'estratègia de l'economia del bé comú. Con lo cual es una herramienta para gestionar el municipio de una forma distinta. No simplemente de la forma tradicional que vemos que no funciona, con que solo valoramos invertir o no invertir, gastar más o gastar menos, no. Hay que ver qué queremos hacer para la ciudadanía, contar con la ciudadanía como un agente más, romper la dicotomía político, ayuntamiento, ciudadanos, no, todos somos ciudadanos, y darnos cuenta que la política es una cosa muy importante. Es algo tan importante que no debería ser solo para los políticos, debería ser para todos nosotros y todas las personas. Diego Isabel La Moneda defensa la transversalitat del concepte d'economia del bé comú i convida a deixar enrere la divisió dreta-esquerra. De fet, a les jornades hi han participat representants de formacions polítiques de tots colors. Després d'aquesta primera part més teòrica divendres, oberta a tothom, s'han fet dos tallers pràctics al cap de setmana amb la participació d'unes 40 persones vingudes d'arreu de Catalunya. El president de CIRSA, Manuel Lau, ha declarat aquest matí en el cas ITV. Ho ha fet com a testimoni. Lau ha dit que ell no va gestionar personalment la compra de la fàbrica Sharp a Sant Cugat, que ho va fer el seu fill, i que no va parlar d'aquest tema amb Artur Mas de manera personal, com la jutge havia rebut a través d'uns missatges d'Oriol Pujol i el seu soci, el Sina. El president de CIRSA, Manuel Lau, ha declarat aquest matí com a testimoni davant la jutge del cas ITV. Lau ha donat una versió contrària a la d'Oriol Pujol i ha negat que mai parlés amb Artur Mas sobre la compra de la planta industrial de Sharp a Sant Cugat del Vallès. El president de Nortia Corporation ha assegurat que no necessita intermediaris per concertar una cita amb el president de la Generalitat, perquè, segons ha dit, té amb ell una relació propera. La jutge que instrueix el cas, Sílvia López Mejía, l'ha citat a declarar perquè, segons una conversa intervinguda el 17 de gener de 2011, l'exdiputat convergent Oriol Pujol va dir-li a l'empresari i amic Sergi Alsina que Mas havia parlat amb Manuel Lao. En aquella època, Alsina era assessor de Sharp per intentar vendre les naus. Pujol va explicar-li a Alsina la conversa entre Mas i Lao, demostrant l'interès que tenien com a govern perquè aquesta operació es materialitzés. Manuel Lao ha explicat que ell no es va encarregar de l'operació de compra de la planta Sharp, sinó el seu fill, i que ell desconeixia quines gestions va fer i amb qui les va fer.
Oriol Pujol i Sergi Alsina estan imputats per suborn juntament amb la dona del polític, Anna Vidal, per presumptament camuflar amb factures falses pagaments a l'exdiputat per la seva mediació en diversos afers. Dues persones ferides lleus i una d'il·lesa és el resultat dels efectes d'un incendi que ha passat aquesta passada matinada en una casa de Matadepera. Els bombers han rebut l'avís quan passava mitja hora de mitjanit. L'habitatge del carrer Sant Joan, número 47 de Matadepera, ha estat l'afectat per culpa d'una xemeneia. El fum de l'incendi ha afectat la part superior de l'habitatge, provocant dues persones ferides lleus, dos homes, els quals han estat traslladats a l'Hospital de Terrassa. Una tercera persona ha resultat il·lesa. En les tasques d'extinció han participat tres dotacions dels bombers. I encara amb el record de la forta ventada del passat desembre, que va causar dues víctimes mortals a Terrassa a banda de les nombroses desgràcies materials, aquest cap de setmana el fort vent ha tornat a ser el protagonista, però per sort sense les mateixes conseqüències. Des de dissabte a la nit, els bombers només van haver de fer quatre sortides per atendre els avisos, dades perfectes que va provocar el vent. Aquest diumenge s'ha organitzat una visita als edificis simbòlics de Terrassa durant la Guerra Civil. La Casa Alegre de Sagrera, el Gran Casino, el Circo Lagarenc, la Casa Alegre de Sagrera, com dèiem, l'Església del Sant Esperit o l'Ajuntament han estat alguns dels llocs que s'han pogut visitar. Una ruta per diversos edificis de la ciutat que van jugar un paper destacat durant la Guerra Civil. Aquesta ha estat l'activitat que ha organitzat el Museu de Terrassa aquest diumenge al matí. El punt de trobada ha estat la plaça del Vapor Ventalló, un espai que recorda el passat industrial de la ciutat, un dels elements claus del conflicte bèl·lic. L'itinerari ha recorregut altres espais com el Gran Casino, un edifici molt simbòlic vinculat al salisme que va ser ocupat per la CNT i es va convertir en un menjador popular durant la guerra. Són edificis que bàsicament són incautats per forces obreres, que amb el canvi en la correlació de forces que es produeix durant l'esclat de la guerra, aprofiten per ocupar uns espais de poder que fins aleshores formaven part doncs, dels propietaris de les fàbriques, dels grans terratinents de la comarca. És més veure com es produeix la vida de la rereguarda, com canvia aquest ordre social durant aquests tres anys, i veure alguns dels edificis singulars com canvien els seus usos durant aquest període de guerra. L'activitat ha aplegat una quarantena de persones. El Circo Lagarenc, la Casa Alegre de Sagrera, l'Església de Sant Esperit o l'Ajuntament han estat altres llocs que han visitat. L'anomenada llei Mordassa suposa per a molts col·lectius i organitzacions un retrocés en els drets fonamentals. La nova llei preveu multes de fins a 600.000 euros per manifestar-se sense autorització prèvia i de fins a 30.000 euros per intentar impedir un desnonament o enregistrar actuacions policials. El PP va aprovar aquesta llei al Congrés gràcies a la majoria absoluta i amb el rebuig de tota l'oposició. La xarxa de solidaritat popular de Terrassa és una d'aquestes plataformes que està en contra i ha organitzat una xerrada sobre una xerrada de debat sobre la llei de seguretat urbana o llei Mordassa. Ho ha fet aquest dissabte al matí al Centre Cívic Montserrat Roig. L'acte ha tingut com a ponents Abdel Al-Mohadabi, portaveu de la xarxa de solidaritat popular de Terrassa, a Ricard Juan, sindicalista de Comissions Obreres a SEAT, i Luis Salvadores, del Gabinet Jurídic de Comissions Obreres. I això en Grècia ara és un dels punts. La Marató de Sant 2.0 ha aconseguit més de 400 donacions en una setmana. La valoració que en fa el Banc de Sang i Teixits de la Catalunya Central i el Vallès Occidental és molt positiva, arribant a les 40 donacions diàries. Les reserves de sang a Catalunya s'han pogut ampliar dels 4 als 6 dies. La ciutadania ha respost molt bé a la crida feta per la Marató de Sang 2.0 de Catalunya. A tot el país, durant la setmana que ha durat, hi ha hagut un total de 8.753 donacions, una xifra que ha superat les expectatives posades en les 7.000 donacions. A Terrassa també hi ha hagut una bona afluència de donants. Se n'han comptabilitzat 408, un nombre similar al registrat durant la marató de l'any passat. D'aquests, 58 han estat persones que donaven sang per primera vegada. Nosaltres, en un dia normal, necessitaríem al voltant d'unes 40 persones i venen al voltant d'una vintena aproximadament i això vol dir que aquests dies hem aconseguit quasi aquestes 40 persones, per tant, els objectius absolutament acomplerts. El principal objectiu de la Marató de Sang era incrementar les reserves a Catalunya, que després de les festes de Nadal s'havien quedat sota mínims.
el que hem aconseguit ha sigut incrementar els dies de reserva, no? Fins ara teníem una reserva que estava xifrada en 4 dies i ara ja estem amb una reserva estàndard que està en 6 dies i considerem que en els propers dies amb la gent que residualment anirà venint durant aquests dies per el que ha sentit de la campanya podrem arribar als 7 dies estàndard, que és el que normalment ens dediquem. Des del Banc de Sang s'avisa que no cal baixar la guàrdia i que l'ideal seria rebre uns 40 donants cada dia. La propera campanya per atraure donacions serà per Sant Valentí. El restaurant Subit del Gremi Empresarial d'Hostaleria de Terrassa i Comarca participarà a la final de l'etapa de l'any el proper 1 de març a l'Hotel Malià de Sitges. Aquest matí s'han celebrat les semifinals a les instal·lacions de l'antiga fàbrica Estrella d'Am de Barcelona amb dos representants terrassens, el Subit i també el Panino. En dos locals van ser els guanyadors de les dues rutes d'etapes de la ciutat. A les semifinals d'avui han participat 44 establiments de tot Catalunya, dels quals només 12 han passat a la final. El cuiner del Subit, Oriol Viciana, guanyador de l'etapa Tapa, s'ha classificat amb l'etapa L'origen del niu d'ànec. En canvi, el Panino, guanyador de l'Embarcat, no ha tingut tanta sort i no ha passat a la final per 3 centèsimes de punt, amb l'etapa El bacallà del Panino amb coca damunt. El Saló de la Mascota ha acollit aquest cap de setmana una gran varietat d'animals de companyia. Els més petits també han pogut gaudir d'una zona d'atraccions infantils. Un cop acabada la fira, els organitzadors faran balanç per decidir si repeteixen l'experiència l'any que ve. Gats, gossos, tortugues, ponis o serps són alguns dels animals que s'han pogut visitar durant tot aquest cap de setmana al Saló de la Mascota de Terrassa. El recinte firal ha acollit la primera edició d'aquesta iniciativa que ha reunit una exposició internacional de felins juntament amb rèptils, aus o una zona de venda d'accessoris, entre d'altres. Una fira que ha tret molts curiosos per conèixer de primera mà diferents animals de companyia. El més important és que la gent pugui parlar amb aquests criadors i vegin que són criadors responsables, que no són a vegades els animals que podem trobar a qualsevol tablon d'anuncis d'internet que després no saps d'on venen, o potser són importacions sense documentació, els animals ho passen malament. Aquí trobaran criadors de Catalunya, criadors que estan reconeguts per la Generalitat i que poden visitar les seves instal·lacions i veure que des que neix l'animal fins que s'entrega al particular o a la persona que el vulgui comprar, l'animal està estrictament controlat. La gran varietat d'animals han fet les delícies dels més menuts. Els ponis, perquè són molt suaus i molt bonics. El gos, perquè són molt durs. El gat, els peixos. A casa tinc peixos. Els més petits també han pogut gaudir d'una zona d'atraccions infantils. Un cop acabada la fira, els organitzadors faran balanç per decidir si repeteixen l'experiència l'any que ve. El Reial Automòbil Club de Catalunya ha inaugurat aquest passat divendres un nou centre formatiu de la xarxa d'autoescoles RAC a la ciutat de Terrassa. En concret, el nou centre de RAC Autoescola està situat a la Rambla d'Ègara 297. El club amplia així la seva xarxa, la més gran d'Espanya, que ja compta amb 109 autoescoles i gairebé 10.000 conductors formats el 2014. Amb aquesta autoescola, el RAC pretén aproximar-se encara més als egarencs a través d'una oferta formativa que reformula el model tradicional i brinda avantatges exclusius als alumnes. Moment ara per repassar tota la informació relacionada amb l'esport. Joan Gutiérrez ens ho explica tot seguit. Avui comença amb l'empat del Terrassa davant el Peralada, un resultat que allunya els terrassens cada cop més del play-off. Bona nit. 3 punts de 15 possibles. És el trist balanç del Terrassa en els últims 5 partits de Lliga. Els de David Pirri continuen sense encertar amb la tecla necessària per acabar resolent els partits i ahir es van deixar remuntar 2 cops a Peralada, sumant un punt insuficient. I és que els seus màxims rivals també van punxar. Així doncs, la distància amb el play-off es manté a 5 punts. El Terrassa Futbol Club continua sense trobar el camí de la victòria. Aquest diumenge no ha passat de l'empat a 2 a Peralada, tot i avançar-se 2 cops en el marcador. Només les ensopegades dels seus màxims rivals permeten als de David Pirri continuar 5ens a 5 punts del play-off, tot i sumar 3 dels últims 15 punts possibles. Carles Montoro i Marc Vilajosana, amb una doble rematada al travesser, han pogut fer el 0-1,
tot i que aquest s'ha fet esperar fins al minut 33. Una falta a Pere Sagarra a la frontal de l'àrea l'ha convertit de forma magistral Jaime. Els empordanesos han reaccionat en un segon temps per oblidar del Terrassa. A la sortida d'un córner, Jordi Cruz ha fet l'empat en el minut 60. El tècnic del Terrassa ha donat entrada al darrer fitxatge, Gallego, per tenir més presència en atac. Ha estat, però, Maldonado qui ha trepitjat l'àrea i ha estat objecte d'un clapenal que Jaime ha transformat en l'1-2. Els agarencs, però, no han sabut aguantar el resultat i Coro, en un contraatac, ha afusellat Juanmi per fer el definitiu 2-2. Tal com estava el campo, el dia, el frío, el aire, que no és un buen aliado para nuestro juego, me voy a medias me voy. Ni contento ni triste, me voy jodido porque no podemos dar estas facilidades en la línea defensiva, que va, si queremos estar arriba, ¿eh? Así queremos estar en mitad de la tabla, sí. Queremos estar en mitad de la tabla, perfecto. Estamos ahí, venimos, jugamos, nos divertimos. De vez en cuando jugamos el primer tiempo como somos nosotros, pero segundo tiempo no se puede jugar al fútbol así. L'empat estreny encara més la classificació, ja que entre el Terrassa Futbol Club i el 14è, el Vilafranca, només hi ha 3 punts de diferència. Els de David Pirri reben diumenge la Muntanyesa. Millor li van anar les coses a l'Atlètic, que no desaprofita any rere any per eixamplar de trofeus les seves vitrines quan arriba l'hoquei sala. Ahir els de Roger Pallarols es van proclamar un cop més campions de Catalunya. La seva víctima va ser el Júnior, que va fer una gran final i només en els shootouts va veure com els groc i negres s'alçaven amb el títol. L'Atlètic ha tornat a revalidar el títol masculí d'hoquei sala del Campionat de Catalunya després d'imposar-se aquest diumenge al Júnior en la tanda de shootouts. El club de Can Sales ja en suma 31 dels 35 que s'han disputat fins ara. Els de Roger Pallarols, però, no han tingut tan fàcil com en altres edicions davant d'un Júnior que ha plantat cara. L'equip de Joan Vidal s'ha avançat en el primer minut, després que el terrassenc Marcel Malgosa marqués de penal córner. Els groc i negres, però, han reaccionat abans del descans. Pol Parrilla, també de penal, ha fet l'empat i Ignasi Guerrero ha situat el 2-1 a final del primer temps. En el primer minut de la segona meitat, Iñaki Freixa ha augmentat les diferències, però quan tot semblava decidit, el Júnior ha fet 2 gols en els darrers 2 minuts jugant sense porter. Marc Serraïma ha escurçat l'avantatge i de nou el capità santcugatenc ha tornat a superar Marc Calzada completant la remuntada. La tanda de shootouts ha començat amb polèmica. L'agarenc Javi García ha aconseguit marcar, però els àrbitres han assenyalat que ha estat fora de temps. No m'agradaria entrar en polèmiques, no? Els àrbits al final, doncs, primera instància han xilat una cosa, després... Bueno, potser s'ho han consultat i han canviat la seva decisió. Bueno, és el que hi ha, s'ha d'acceptar i ja està. Freixa sí que ha marcat en el primer intent. En el segon del Júnior ho ha provat Eduard Garriga, però no ha pogut amb el porter de l'Atlètic. Jan Malgosa no ha fallat i ha fet el gol de la victòria. Era evidentíssim que ens costaria, i des del primer dia, quan ets conscient, hem de ser conscients que no tenim les estrelles de hoquei sala que teníem abans, un equip molt jove, i contra un rival, doncs, que evidentment és normal que busquin aquests tornejos per donar-los vitamines, igual que nosaltres, per herba, no? I contents, molt contents, perquè penso que hem aconseguit el que buscàvem, doncs, que en moments de tensió l'equip sàpiga reaccionar, sàpiguem aprendre, que la remuntada que ens han fet de 2 gols ens serveixi per poder-ho parlar en reunions i en partits i veure, doncs, que aquestes coses encara les hem de millorar. L'Atlètic i el Vallès jugaran una de les fases sectors del Campionat d'Espanya, que es disputarà el proper cap de setmana a Can Sales. Només el primer tindrà el bitllet per al Nacional, que se celebrarà al pavelló de la Ciutat Esportiva del Futbol Club Barcelona. El Club Agada ha completat el podi d'aquest Campionat de Catalunya després de derrotar en la final de consolació el Vallès per 5-4. El conjunt del Pla del Bonaire ha remuntat un 0-3 en contra per acabar penjant-se la medalla de bronze. La Gara ha disputat la final amb jugadors de la Gara 35, ja que per decisió tècnica no es volia carregar de partits a la primera plantilla. De fet, els ratllats per acabar tercers s'havien classificat per les fases sectors de Campionat d'Espanya del proper cap de setmana, però també hi ha renunciat perquè no vol disputar la fase final del Nacional. Així doncs, el seu lloc l'ocuparà el Vallès. I en hoquei patins, dinàmica negativa de l'esfèric a l'hoquei lliga femenina. L'equip terrassenc veu com s'escapen 3 punts més del pavelló de la Maurina. Aquest cop l'Igualada es va fer amb el triomf amb un solitari gol de penal en el tram final del partit.
L'Esfèric continua sense trobar la regularitat necessària a l'Hockey Lliga Femenina i aquest dissabte ha vist com l'Igualada s'han portat els 3 punts del pavelló de la Maurina gràcies a un gol de penal a 9 minuts per al final. El conjunt de Jordi Calafell, amb absències importants en aquest partit, ha fet un dels millors partits de la temporada. Només li ha faltat l'encert necessari de cara a porteria per acabar sumant la tercera victòria de la temporada. Les dues porteres han estat providencials amb les seves aturades i al descans s'arribava amb el marcador inicial. En el segon temps ha continuat l'equilibri i només de penal s'ha pogut obrir la llauna defensiva. Laura Salvador, a 9 minuts per al final, no ho ha desaprofitat per posar l'Igualada per davant. L'Esfèric, però, ha tingut l'opció d'empatar també de penal. Alba Romaguera, però, no ha sabut batre Laia Navarrete. Decepció a les files agarenques, no només pel resultat, sinó també per l'actuació arbitral. Per nosaltres un resultat negatiu, no? Penso que hem fet mèrits per mereixer més. Crec que ha sigut un partit molt igualat, potser doncs, un empat veient els mèrits dels dos hagués sigut el més just, però crec que bueno, sobretot s'ha decantat perquè normalment no dic res mai dels àrbits, els entenc, és una situació molt complicada, però crec que realment ha hagut una diferència de criteri molt gran. Vull dir, llavors jo crec que al final això ha sigut el que ha decantat el partit. L'Esfèric és vuitè i amb aquesta derrota es complica qualsevol opció de classificar-se per a la Copa de la Reina. Tot passa per aconseguir dues victòries en el doble compromís d'aquesta setmana. Dimecres a la pista del Manlleu, en partit ajornat de la novena jornada, i dissabte a Mataró. I en waterpolo, el Natació Terrassa és més líder a la Lliga, i ho és perquè els de Dainar van fer un partit molt complet davant del tercer classificat al Mediterrani, qui va superar còmodament. I per l'altre cantó, l'Atlètic Barceloneta va cedir un empat contra el Poblenou. Ja són 4 els punts de diferència entre garencs i mariners. El Club Natació Terrassa està vivint, sens dubte, un moment dolç de joc i de resultats, quan tot just es porten dues jornades de la segona volta a la divisió d'honor masculina de waterpolo. El tercer, la classificació, el Mediterrani, un rival directe i un equip que darrerament li ha posat les coses difícils, ho ha viscut de ben a prop aquest dissabte en perdre per 11-6. Els del barri de Sants s'han trobat un Natació intractable i que ha demostrat per què és el líder en solitari de la Lliga. Amb la presència de l'alcalde Jordi Ballart a la llotja, els de Dani Nart només han anat per darrere en els primers minuts, quan Pol Foda li ha fet el 0-1. Rubén de Lera i Sergi Mora, amb dos grans llançaments, han capgirat el marcador final del primer quart. En el segon, els agarencs han ampliat les diferències amb dues dianes més de Fran Sánchez i Ricard Alarcón. El Mediterrani no trobava la manera de superar la defensa terrassenca i només el gol de Germán Yáñez, de penal, ha situat el 4-2 del descans. Ha estat en el tercer període quan el Natació ha acabat encarrilant la victòria. Els de Nart han mantingut la seva clarividència en atac i la seva intensitat en defensa, endosant un parcial de 5-2 al seu rival. Amb 5 gols de diferència, el darrer quart ha estat un tràmit. El Mediterrani és rival directe, sempre ens posa molts problemes. Té sempre molt bona actitud, lluiten en els partits fins al final i tot i així hem tingut capacitat doncs, bueno, per superar-los a la nostra piscina, però a més jo crec que amb força autoritat. Els nostres atacs els han desbordat, han aconseguit fer molt bones circulacions de pilota, inclús a vegades han pecat d'excés de circulació de pilota, però això sí que per superar aquesta defensa que ens plantejava el Mediterrani doncs, ho hem tingut que fer molt bé. Amb aquest triomf, el Natació augmenta les diferències respecte al segon classificat, l'Atlètic Barceloneta, que sorprenentment no ha passat de l'empat a 6 a la piscina del Poblenou. Ja són 4 els punts entre els agarencs i els mariners. No cridem molt fort, Laura, però sembla ser que aquest any pot haver un canvi de tendència a la Lliga. Esperem que es mantingui aquests 4 punts. Això significa acabar primer la fase regular, tenir el factor piscina al teu favor en els play-offs. Anem a veure si aquesta vegada es trenca aquesta dinàmica d'anys i anys guanyant el Barceloneta aquesta Lliga i per fi es pot quedar a Terrassa. A veure si és veritat, si els homes de Dani Nart ho aconsegueixen. Ho anirem seguint al llarg de la segona volta. Gràcies, Joan. Vinga, fins demà. Fins demà. Terrassa inaugurava aquest dissabte a la nit el Festival de Cançó d'Autor Barnasants i ho feia amb un recital de Toti Soler en record al qui havia estat company d'escenari seu en múltiples ocasions, Ovidi Montlló. Soler ha estat acompanyat en aquesta ocasió de l'actor Joan Massot-Kleiner i de la cantant terrassenca Gemma Humet.
Gran expectació a l'Auditori Municipal aquest dissabte al vespre abans de començar el concert homenatge a Ovidi Montllor en el 20è aniversari de la seva mort. D'aquesta manera, Terrassa ha acollit l'acte d'inauguració del Festival de Cançó d'Autor Barnasants. El recital, que ha donat el tret de sortida a més d'un centenar d'espectacles en 81 dies, ha estat un concert de Toti Soler en record al que havia estat company d'escenari seu en múltiples ocasions. Soler ha estat acompanyat de l'actor Joan Massot Kleiner i de la cantant terrassenca Gemma Homet. El festival va començar ara fa 20 anys a Sants. Barcelona s'ha consolidat com a centre neuràlgic del Barnasants, però s'ha instaurat en altres ciutats, entre elles Terrassa. Aquest és un festival molt militant, molt convençut del que fa, que fa una aportació molt notable doncs, a la música d'autor, a la música de cantautor, i que ens permet que cada any tenir una mirada amplíssima sobre aquella gent que segueix fent música, lligant música amb poesia i, a més, amb denúncia i amb ganes d'explicar la realitat amb un punt de vista crític. Per tant, tot plegat, certament és un festival necessari. A la ciutat és molt important, no?, que un esdeveniment d'aquestes característiques a nivell cultural es faci a la ciutat. Això vol dir doncs, que Terrassa també té molta vitalitat cultural, té grans cantautors i per tant doncs, per nosaltres això és un aparador molt important de cara doncs, a projectar culturalment la ciutat. Fins al 14 d'abril, el Festival Barnasants oferirà més de 100 concerts amb una llista important de cantautors d'arreu d'Europa i amb un increment notable d'artistes d'Amèrica Llatina. I el Centre Cultural ha posat la cloenda aquest diumenge al cicle de tardor de la temporada BBVA de circ amb l'actuació del Mac Hawson. La tercera temporada s'ha acabat amb aquest espectacle de màgia després d'un semestre ple de propostes, algunes d'elles estrenades a l'equipament de la Rambla d'Ègara. Una hora amb Hawson ha ofert als espectadors un viatge per un univers màgic i surrealista. Una funció on els números visuals i de manipulació s'han enllaçat amb les actuacions i la participació del públic. Hawson ha ofert a l'espectador la possibilitat d'escollir entre el seu ampli repertori, des dels clàssics amb cartes a d'altres de mentalisme, passant per l'especialitat Hawson, la manipulació. El Mac Hawson, Jesús Julve el nom real, ha rebut nombrosos guardons, entre els quals destaca el Premi Sebastià Gasc de Music Hall com a màxim representant de l'il·lusionisme europeu a Catalunya. Al llarg de la temporada BBVA de circ, tardor 2014, han passat pel Centre Cultural prop de 4.850 espectadors, una temporada que ha vingut plena de propostes de petit i gran format. El toc d'inici de la temporada el va donar la companyia Organización Efímera el 6 de setembre, amb l'estrena europea de l'espectacle Fecha de Caducidad. També ha passat la coneguda formació encapçalada per Tortell Poltrona, el Circ Cric, al igual que la formació terrassenca Circ Pistolet. En el període nadalenc, el Centre Cultural Terrassa ha dut a terme dues propostes més. El Circ de Nadal, una carpa de petit format de Los Galindos, i l'esperat Circ de l'Any, de l'associació Tub d'Assaig 770. I no deixem el Centre Cultural perquè la companyia de dansa Thomas Nun ha ofert aquest passat divendres un assaig obert de la seva Medea. La companyia ha recreat l'amor i el desamor, l'admiració i el menyspreu amb uns personatges que competeixen entre ells amb una dansa rica, complexa i molt física. El Centre Cultural acull un assaig obert de Medea a l'espectacle de la companyia Thomas Nun Dance que estrenarà el mes que ve al Mercat de les Flors. Medea d'Eurípides és una de les històries de traïció més dramàtiques mai escrites. La companyia hi recrea l'amor i el desamor, l'admiració i el menyspreu amb uns personatges que competeixen entre ells amb una dansa rica, complexa i molt física. Mezclamos un danza bastante atlético o dinámico, físico, también con mucha gestualidad, mucho de gesto, ¿no? Porque para crear esta intimidad que no es solo como danza y movimiento, pero también es atraer al espectador más cerca de las características del espectáculo. Ahora hay que dar un poco de rodaje a los bailarines, no marearles más con más cambios de mi parte y dejar que ellos sienten cómodo bailándolo, porque es difícil, ¿no? Y pueden tener un poco de calma para afrontar la coreografía. La qualitat de les coreografies i els ballarins es veuen potenciades per una banda sonora d'influències urbanes contemporànies. La companyia Thomas Nun Dance, que treballa a Catalunya des del 2001, és resident del Sant Andreu Teatre des de fa 10 anys. És coneguda per la recerca de la comunicació en cada proposta escènica i des d'un llenguatge contemporani. Premi Ciutat de Barcelona el 2011, a Nun també se'l coneix pel domini de la tècnica i l'emotivitat en les seves creacions. Amb l'assaig obert d'aquest divendres, la primera sessió complementària d'aquesta temporada,
El Centre Cultural dona suport a la creació i a les noves tendències amb aquesta residència tècnica de la companyia. La 32a temporada de dansa del Centre Cultural BBVA arrencarà oficialment el dia 14 de febrer amb una renovada versió de la Ventafocs de la companyia La Mof. Doncs acabem aquí. Recordeu que aquesta nit el programa El Quarto de Reixa us ofereix una entrevista amb el director de la revista Vallesos, Vicenç Relats. Teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través del Facebook i del Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i fins demà. Molt bona nit.